El circuit de carreres populars de la Diputació de València va viure al Port de Sagunt el segon capítol de la temporada. Era l'edició número 29 de la mitja marató, una cita que va enregistrar un nou rècord de participació amb més de 2.000 inscrits i 1.834 atletes arribats a meta. El pati del Col·legi Tierno Galván va ser el punt d'encontre per als participants. A aquest lloc havien de retirar el dorsal i, com és protocolari, el primer pas és consultar les llistes per a després fer la pertinent cua. Molt ràpida gràcies al bon treball dels voluntaris del Club Deportiu Camp de Morvedre i de l'empresa Heiser Events, encarregada de la logística del circuit. Amb el dorsal en la mà, s'havien de dirigir a un altre punt per a retirar la bolsa de regal, que tenia com a producte estrella una camiseta d'una prestigiosa marca esportiva. A mesura que s'acostava l'hora d'inici, augmentava el número de persones al pati del Tierno Galván. Altres, a l'exterior del pati del centre educatiu, començaven ja amb els pertinents exercicis d'escalfament, en individual o de manera col·lectiva, però sempre amb un bon gest quan la càmera passa per davant. És l'oportunitat també per a immortalitzar el dia amb la foto de família, molt nombrosa o més discreta, però amb una fotògrafa de luxe. Me sent molt satisfactòriament, no? el poder estar participant d'ací i poder donar-li a la gent conèixer el que és el ciclisme adaptat, no? que jo pense que és una manera de la gent discapacitada de que veja que no n'hi ha barreres, no? De que podem tirar endavant i se pot practicar qualsevol esport. Acabem d'escoltar a un emocionat Paco Domingo, que ostenta el rècord Guinness de resistència amb handbike. Ell, i no és circuncisió, també podien prendre l'eixida junt a la resta de participants. En el moment de l'eixida, a les 18:30, el mercuri fregava els 30 graus, amb ratxes a favor o en contra, segons el sentit de la carrera. Condicions adverses que no ens van impedir tornar a veure un nou espectacle runner, en esta ocasió pels carrers del Port de Sagunt i per localitats limítrofes, com és el cas de Canet. No per repetir de la catifa multicolor de l'eixida, ens torna a emocionar. Són els primers metres de la carrera i les circumstàncies conviden a una estratègia conservadora per a no pagar després un excés d'eufòria inicial. Luis Félix Martínez tirava de l'immens pilot que encara es mantenia compacte abans del primer quilòmetre. Després la cosa ja canvià amb un grup inicial de 7 atletes. Per darrere apareixien altres associacions perquè el vent no convidava a aventures en solitari. Cadascú al seu ritme, però tots amb el mateix objectiu, arribar a la línia de meta. El ritme de Luis Félix Martínez força un trio capdavanter format per l'atleta de Serrano, amb Hicham Taismi i Adil Elhan de companys. Ja en el quilòmetre 3, els participants es trobaven amb un d'esforç del Mediterrani que posa la imatge de la mitja marató del Port de Sagunt. En aquest moment,
Dos atletes de Serrano, Natasha Blay i Amelia Martín, encapçalaven la carrera femenina. Raquel Landín les vigilava a distància amb la companyia de Patricia Montalvo. La tecnologia cada vegada dona més opcions als runners, encara que, com podrem comprovar al Port de Sagunt, alguns opten pels materials més simples. Estem en la primera part de la carrera i es notava que els atletes eren conscients del que s'esperava per davant i s'ho prenien amb certa tranquil·litat. Igual que el trio capdavanter, sempre comandat per Luis Félix Martínez, al que li interessava una carrera de ritme viu. En dones, al quilòmetre 5, Raquel Landín, encara amb la companyia de Montalvo, es posava ja al capdavant de la categoria femenina, posició que no abandonaria fins al final. El públic es sumava a la festa i, si no, ho feien els mateixos corredors, sempre a punt per a la broma. ¡Mucha calor! ¡Pero bueno! Amb tanta calor, s'agraïen algunes zones d'ombria, com el camí que ens duia fins a la platja. El trio capdavanter va ser el primer en arribar i darrere la resta de participants. En aquest moment, la carrera s'acostava ja als 10 quilòmetres i el recorregut prenia direcció nord cap a Canet. Precisament en la frontera d'este terme municipal, a Dir el Han, incrementà el ritme despenjant del trio capdavanter Luis Félix Martínez. Un poc per darrere venia el local Rubén Martín, molt motivat en la mitja que organitzava el seu club, el Club Esportiu Camp de Morvedre, una prova i un club amb molta història. La historia del club empezó el año que viene, hace 30 años, de un grupo de amigos que corrían entonces, que era muy difícil correr porque corría muy poca gente. Se juntaron y dio fundación a este club, al Club Deportivo Camp de Morvedre. No siempre ha sido una media maratón. Empezó con un gran fondo, no tenía un kilometraje determinado, eran 16, 17 kilómetros. Y hace unos 14, 15 años fue cuando ya empezó la media maratón. Entonces, el organizar lo hacemos 4 meses antes. Pero lo fuerte, digamos que es el último mes, mes y medio. Estamos hablando de una organización alrededor de 250 personas, como mínimo. Más motoristas, cámaras, etc. Lleva complicación. El president del Camp de Morvedre té molt clar que l'augment de participants en les carreres es deu a motius de salut y vida sana. Yo creo que la gente ahora se cuida muchísimo más que antes. La gente le da por hacer deporte porque no cuida su cuerpo y tal, y al final es salud. Y esto es una cadena, ves a uno correr, te gusta, empiezas a correr y sigue, y la verdad es que no sabemos dónde parar. Així veiem en solitari a Abdelati Lacal de Paterna Runners i un servidor formant part d'un nodrit grup de corredors. En les cares començava a notar-se el pas dels quilòmetres i això que en esta part del passeig marítim de Canet els corredors tenien l'aire a favor. Els punts on es creua el recorregut sempre són una bona oportunitat per a animar companys i amics. La moto del nostre càmera remunta per a dirigir-se de nou cap al casc urbà del Port de Sagunt. Abans trobem l'avituallament del quilòmetre 15, molt necessari amb l'altíssima temperatura i el que encara ens quedava per davant. Estem ja a la part final de la prova i, com era d'esperar, Adil El Han, molt més ràpid que Hicham Taismi, canvia el ritme en l'últim quilòmetre per a fer-se amb la victòria. El seu temps va ser de 1 hora 8 minuts 38 segons, 13 segons menys que el que va invertir l'atleta del Club Atletisme Massamagrell, Hicham Taismi, aparentment prou més cansat que el guanyador de la prova. I el que sempre entra somrient és Luis Félix Martínez, tercer a la línia de meta amb un temps de 1 hora 9 minuts i 18 segons. La carrera está muy buena, llana y no tiene ni subidas ni bajadas. Como he dicho antes, un poquito de viento, pero muy divertida. Com era també d'esperar, Raquel Landín es va fer amb la victòria en la categoria femenina. El seu temps va ser inferior a l'hora 24 minuts. La segona posició femenina va ser per a la veterana Patricia Montalvo i en tercer lloc una altra veterana i també molt volguda en el pilot runner, la pegolina Carmen Sala. El calor no se ha vuelto a acompañar hoy, pero como no había casi cuestas, pues bueno, bien, hay mucho viento, pero bien. Pues he complit la meva paraula, em vaig comprometre amb els amics del Club Esportiu Camp de Morvedre a que prendria l'eixida en esta mitja marató del Port de Sagunt i així ha estat. També he pogut creuar la línia de meta, ha sigut una experiència divertida, també patida, perquè sobretot en la segona part la calor i el vent que feia resultava prou molest, però amb l'animació del públic que avui estava present així ha sigut tot més fàcil. Ara a preparar-se ja per a la pròxima. Un día de fiesta, ¿no? Más
de 2.000 corredores y además acompañado el día, fantástico. Muy bien la organización hasta el momento y disfrutando de un día, pues eso, de carrera popular. Se hace muy fácil colaborar tanto con la Diputación, porque la verdad es que el Club Deportivo Morvedre organiza muy bien, un incremento del 25% respecto al año pasado. Habla muy bien de esta carrera, habla muy bien de la calidad y de la forma de organizar del Club Deportivo Morvedre. El recorrido, hombre, ya lo había hecho el año pasado y la verdad es que el recorrido es rápido, es un recorrido muy bonito, muy atractivo, luego hay puntos donde la gente nos anima y bueno, y a veces se te va un poco el ritmo porque claro, tanto ánimo, pues se te va un poco las piernas, pero la verdad es que un 10, el recorrido un 10. En principio mejor de lo que se esperaba, porque parece que el viento amaina un poquito y se ha hecho un poquito más llevadera. Un poquito más calor que el año pasado se corrió de categoría, pero este año ha tocado sufrir un poquito más. Pero muy bien, pero al final bien. La recompensa vale la pena. Sí, está muy bien el recorrido, como todos los años, perfecto. Muy bonita, muy ambiente, animando todo el rato y la verdad es que para repetir. Un paisaje bonito, la organización perfecta. Muy bien. Muy bonita, muy rápida y la verdad es que todo muy bien organizado, o sea, es la primera vez que la hago, o sea que muy contento. Pues con el poniente que hacía y el sol, sufriendo muchísimo. La carrera es muy rápida, pero hoy no eran las condiciones ideales para hacer un buen tiempo. Bueno, espectacular, quitando un poco que hace muchísima calor. En principio espectacular, me ha encantado el recorrido. Es decir, recorres toda la zona, pasas por Canet, pasas por un montón de sitios chulos y la verdad durillo cuando vas por el 15 al 16, pero luego lo pasas y ya cuando vas por el 18 dices ya está. Muy bien organizada y mucho público, la verdad es que muy bonita. Para la primera vez que hago el Porto Sagunto. Així està la classificació provisional masculina del circuit de Diputació després de les proves de Montcada i el Port de Sagunt. I esta és la de la categoria femenina. Rubén Martín és un corredor del Port de Sagunt que des de fa molt poc de temps es pren en serio l'atletisme popular. En este deporte empecé pues a la cuestión de un par de años y nada, era pues salir a correr sin ningún control ni nada, sin pulsómetros ni cosas de estas que llevamos ahora para controlar un poquito, y era por evadirme también de la tensión del trabajo y todos los estreses, ¿no?, que te genera estar en la familia, el trabajo, una especie de escape, ¿no?, de vía de escape. La diferencia que encuentro en este tipo de circuito a otras carreras populares es la variedad de carreras que hay en distancias y el ambiente y sobre todo el nivel, ¿no?, el nivel de corredores que se nota y eso hace que te motives. Per a progressar i per a millorar en el rendiment no hi ha més secret que entrenar molt. Entrenar, pues hombre, intento yo combinar lo mejor posible con el trabajo y hay semanas que hago de 4 o 5 días, semanas de 6 días y cada día pues sesiones de, según si es de carga de 45 o 50 minutos y son de aeróbicos pues de hora y media, 2 horas. Sobre todo es hacer kilómetros a un ritmo que puedas ir bien, sin ir pasado, poder hablar, y eso hace una base que luego a la hora de entrenar un poquito más fuerte pues vayas mucho mejor. Y esta tarde pues espero aprovechar y tener una buena tarde y concluirla con una buena marca. I ho va aconseguir. El circuit de carreres populars de la Dipu tornarà el proper 10 de maig amb els 15K de Massamagrell, la cita més multitudinària del calendari, on s'esperen fins a 5.000 participants. Us ho contarem en el pròxim capítol. De moment, continuem assaborint les emocions viscudes amb la mitja marató del Port de Sagunt.